just al seu pas per Camarles i en aquest mateix punt és on s'instal·larà una de les 5 rotondes que durant els darrers dies ha licitat el Govern Central de Madrid. Avui, des d'aquest punt, volem escoltar dues veus contraposades. D'una banda, la de la plataforma per l'AP7 gratuïta ja, i de l'altra també volem escoltar què diuen des del consistori d'aquest municipi del Baix Ebre. Escoltarem les paraules de l'alcaldessa de Camarles. Nosaltres ja fa anys que reclamem la rotonda i bé, doncs ens diuen que ara finalment serà una realitat i esperem que així sigui. Estem davant d'un punt, doncs ve una cruïlla en la qual hem tingut bastants accidents, algun d'ells mortals, i que per tant considerem que aquesta rotonda s'ha de construir ja. Dia que passa, doncs dia de que és un perill. Veu ara, per exemple, la circulació que tenim, sobretot de camions, és una hora en la que hi ha molt de trànsit i mòbil de moviment també que surten de les empreses que hi ha adjacents. I per tant, construcció de la rotonda ja. No hi ha cap ajuntament, ens van dir que demanés i sol·licités cap pas elevat ni soterrat. És a dir, tal com vos estàvem comentant, a una comissió d'obres aquí a Camarles se va proposar des d'Esquerra Republicana, me penso, si no m'equivoco, que es fes la construcció d'un pont, però ells van dir que no. Llavors és molt fàcil agafar i dir no, que a mi em faci una rotonda davant de casa. Hem de pensar que estem vivint en comunitat.